requereixen certs coneixements, com coneixements sobre el tema, un vocabulari específic alt nivell de lèxic i gramàtica, i saber estructurar l'escrit correctament. Hem estat capaços d'escriure un bon article d'opinió gràcies a la utilització dels recursos digitals una metodologia de treball cooperatiu a la classe i els aprenentatges adquirits mitjançant la gamificació.